Per a nosaltres, la pràctica de l'esport és una activitat que cultiva la personalitat i el desenvolupament dels éssers humans i requereix una gran dedicació i voluntat de superació, sobretot si parlem d'esports professionals o d'èlit, on la competició comporta un gran sacrifici i moltes hores de preparació. Avui duem la proposta de concedir un dels màxims guardons que atorga la Generalitat a aquells homes o dones que han destacat per la seva trajectòria professional, la qual ha comportat que el nom de la ciutat on viuen i el de la nostra comunitat autònoma hagin estat reconegudes a tot arreu de l'estat espanyol i, com és el cas, fins i tot a nivell internacional. Avui proposem que se li concedisca a Héctor Faubel, pilot valencià i veí de Llíria, precisament la medalla i placa de la Generalitat al mèrit esportiu. Héctor es va iniciar als 7 anys en el món del motocross, als comandaments d'una Kawasaki 60 centímetres cúbics. Va participar en les carreres del Campionat Provincial de València, acabant-ho en 5a posició. En 1995 va guanyar el Campionat de Minimotos regional i quedar com a subcampió d'Espanya de minimotos. Va repetir títol en 1996 i va aconseguir el segon lloc en el Campionat d'Espanya. Per a 1997 li va arribar l'oportunitat de participar en la Copa Cagiva 125 centímetres cúbics amb una moto cedida i va acabar 9è. En 1998, Faubel va guanyar la Copa Aprilia de 125 centímetres cúbics i això li va obrir les portes del Campionat d'Espanya de la mateixa cilindrada, on va finalitzar 12è en la seva primera temporada. 1999, emmarcat en l'equip del difunt Ricardo Tormo. Jorge Martínez Aspar es va fixar en ell per a la temporada 2000 i el va fitxar per al seu equip, el Team Aspar Ertel, tornant a participar en el Campionat d'Espanya quedant en 9a posició i en 2001 va quedar en 3a posició. Passem ja als 250 centímetres cúbics en este moment. Per al 2002 va debutar en el Mundial de 250 centímetres cúbics amb una Aprilia no oficial de l'equip de la Federació Espanyola de Motociclisme, compaginant-ho amb el Campionat d'Espanya de 250 centímetres cúbics, on va quedar com a campió en el Mundial, va acabar 23è. En 2003 va millorar el seu rendiment i va finalitzar el Mundial en la posició número 13è. La temporada 2004 no va ser molt bona per al pilot valencià, que va acabar en la 17a plaça de la General. De tornada als 125 centímetres cúbics en el 2005 és l'any en què Héctor passa a la categoria mundial de 125 centímetres cúbics en l'equip d'Aspar, pilotant una Aprilia RS 125 i conquista el pòdium en 3 ocasions. Conclou la temporada en la 9a posició de la General, en un any marcat per la mala sort, ja que perd la victòria en 2 ocasions al patir una caiguda. 2006 és l'any definitiu per a Héctor, ja que ho consagra a nivell mundial, al aconseguir 2 victòries i finalitza el Mundial en 3a posició, pel que es postula com un dels favorits de la cara a la següent temporada. Per a 2007, Faubel segueix en l'equip Bancaixa, Aspar, i Aprilia posa a la seva disposició una de les Aprilias RSA 125 oficials que no es van mostrar tan superiors com s'esperava, tenint com a companys d'equip l'hongarès Gábor Talmácsi i l'espanyol Sergio Gadea. 2007 suposa la seva millor temporada en el Mundial, ja que aconsegueix 5 victòries, però es caracteritza per la lluita interna amb el seu company Talmácsi, amb el que es disputa el Mundial fins l'última carrera en el circuit Ricardo Tormo, però acaba subcampió a tan sols 5 punts de Talmácsi. Darrere de l'Agredols 2007, Faubel torna a 250 centímetres cúbics en la temporada 2008 en l'equip Mafre Aspar de 250 centímetres cúbics, pilotant una Aprilia RSA 250 oficial, tenint com a company d'equip a Álvaro Bautista. Héctor ha tancat esta temporada amb la seva millor puntuació en carrera i superant la seva millor puntuació en 250 centímetres cúbics. El pilot de Llíria fou sext en l'acomiadament de l'exercici en el circuit Ricardo Tormo. L'Edetà ha complit una de les seues màximes durant la darrera temporada, remuntant llocs des de la graella d'eixida fins la caiguda de la bandera de quadres. Amb aquests resultats, Faubel ha tancat la campanya de 2008 amb 64 punts, aconseguint el seu millor marcador en el quart de litre després d'haver sumat 14 en el seu debut en 2002, 34 en 2003 i 31 en 2004. En resum, fins 2008 l'acompanyen professionalment 93 carreres, 8 victòries i 21 pòdiums, on el nom de la Comunitat Valenciana i de Llíria han sonat i amb força. És clar que Faubel s'ha fet mereixedor d'este guardó i de molts altres. El xiquet de Llíria, com li diuen, com el coneixen alguns, és una persona que s'implica en tots els àmbits de l'esport i participa en diverses activitats per al foment del mateix. Recentment l'hem pogut veure inaugurant les 6enes jornades de patrocini esportiu de la Universitat Cardenal Herrera, CEU de València, en la que va explicar la importància de les marques comercials en l'esport i la necessitat de com traslladar una bona imatge a l'exterior, cosa que ell ha fet de manera eloqüent traslladant el nom de la comunitat a tot arreu del món.
Terres més enllà i també en la terra nostra, Héctor és un home compromès, participant i fent campanyes de conscienciació per a que els nostres xiquets i xiquetes es matriculen en valencià i així potenciar l'ús i pràctica de la nostra llengua, activitat que va compartir amb altres esportistes valencians com Andreu Palop o amb personatges com Núria Roca. La ciutat que el va veure néixer ha reconegut la seva trajectòria i a part de fer-li un homenatge, quan va obtindre el subcampionat del món, enguany ha signat un conveni per a promocionar encara més la seva localitat. El decret 2896, de 10 de març de la Generalitat, modificat pel 177, estableix la creació... No, crec que no és el 28. Bueno, en qualsevol cas, el decret que estableix la creació de la medalla i placa al mèrit esportiu és una distinció creada precisament per a premiar a persones físiques o jurídiques que s'hagin distingit per la seva activitat als serveis dels interessos generals i peculiars de la comunitat valenciana. Aquest guardó té diverses modalitats i en altres anys han sigut entregades a altres esportistes. Entre aquests grans esportistes valencians cal destacar la gran temporada que ha culminat el pilot valencià i veí de Llíria Héctor Faubel, ha aconseguit el subcampionat del món de motociclisme, fet que ve a culminar una trajectòria professional de dedicació i de superació esportiva. El palmarès esportiu que arrossega Faubel a la seva edat de 24 anys no deixa dubtes que es mereix un reconeixement públic per part de les institucions, com és el d'atorgar-li aquest guardó que estem demanant. La proposta per poder rebre aquest guardó ha de ser instada per les institucions públiques, corporacions locals o entitats de reconegut prestigi. Hem de recordar en aquest sentit que la ciutat natal d'Héctor Faubel, en l'Ajuntament de Llíria, aquesta proposta s'ha aprovat per unanimitat. I per això proposem, com diu la proposició no de llei, que les Corts acorden demanar al Consell de la Generalitat que en la propera edició, en aquest cas del 2009, sobre els premis, se li atorga al pilot valencià la medalla i placa al mèrit esportiu de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies. Nosotros desestimamos la propuesta por un motivo que nos parece de gran trascendencia. Consideramos que les Corts no deben tomar partido por uno u otro deportista para presentar su candidatura. Pasamos a la votación. Votos a favor de la proposición no de ley que acabamos de debatir, 6. Votos en contra, 8. Queda desestimada, por lo tanto, la proposición que acabamos de debatir.